Soc Avinash Ramnani, soc l'origen de la Índia i bueno, porto més o menys uns 23 anys que he vingut a Espanya, a Barcelona, sobretot al Barcelona, així que soc el barcelonès. A veure, al principi el que vaig comentar que era una destinació que ho de venir, és que no tenia cap motiu. En realitat, això és la realitat, però bueno, una cosa sí que és un cert que he marxat per buscar, no? Una vida diferent. Aquest és el grau principal, però a part d'això no n'hi havia ningú altre motiu que tenia per deixar el meu país, que és la Índia, i venir cap aquí. A veure, quan vaig venir aquí a Barcelona, és que he vingut amb la feina quasi assegurada, així que tenia la feina. Ara, al començar-ho, he començat a viure amb uns companys del treball en un pis, que eren 6-7 companys que vivien junts. I, bueno, en principi per nosaltres tot era nou perquè venim d'un país que no parlem res de la castellà, no? Llengua castellà, que era totalment diferent, no tenen res comú. Vull dir que castellà, català i hindi són molt diferents. Però igualment, quan vaig venir, he començat a prendre les coses nous, he començat a integrar-ho amb la gent d'aquí i així ha començat la meva carrera o trajectòria amb Espanya, ara o Barcelona, sobretot Barcelona, vull dir, perquè des que estic aquí viu a Barcelona, així que no he anat a cap altre lloc, per passar uns dies sí, però per viure sempre he estat en Barcelona. Ara, quan vaig venir aquí, he començat a viure a Ciutat Vella, a la Rambla, que a la Rambla vivia amb els amics. I després al Poble Sec, 2007, he passat de Ciutat Vella a Poble Sec i viure a Avinguda Paral·lelo. I ahir s'ha començat una altra etapa perquè la Rambla, Ciutat Vella, té un altre tipus de, entorn, no? I l'entorn del Poble Sec és diferent. Si li dic sincerament, el sistema de viure aquí és molt diferent de l'allà, perquè aquí moltes vegades no ens coneixem els veïns igualment, no ens coneixem. Per què? Perquè tots vivim aquí amb les portes tancades en els nostres pis. Inclús en una finca mateixa on estic vivint jo ara, jo no crec que coneix més de 5-6 persones. Així que, per integrar-se amb el barri, això sí que sempre ha sigut fàcil. Integrar-se amb el barri, com per exemple l'escola de la meva filla, això sí que ha sigut molt més fàcil perquè sempre hem tingut una molt bona relació amb els professors de la meva filla. Sempre hem tingut molta bona relació amb les botigues del barri. Però a part d'això, sí que veig una cosa, que aquí la majoria de la gent viuen tancant. No sé per qui, però això una vegada, un lloc està molt bé i a l'altre lloc suposo que podem millorar-ho. Perdona, això és l'opinió personal, no és que estic posant la meva opinió, però sí, és això. Una cosa és el que volia comentar, sí que he tingut una molt bona relació en el barri on vaig tenir les botigues, perquè he tingut vaig tenir unes botigues en el barri d'Eixample. I clar, amb la botiga sí que és una altra cosa, perquè quasi tota la gent del barri et coneixen, venen a la botiga teva i després sí que et sents com la família. Moltes vegades sents com la família, que passes moltes hores amb ells. No és una hora o 2 hores, sinó passes com
10 hores al dia amb les gens veuen que estan passejant de la cantonada o del carrer i, clar, això és diferent. Però suposo que quan viu en un barri o una finca és diferent perquè no ens coneixem molt bé, que quan estem contactats amb gent del barri amb la tema de feina o per la tema del negoci. Era un treball d'ajudant d'un negoci dels souvenirs. Vale, doncs he començat la carrera, una carrera nova i he començat a viure aquí, prendre les coses nous, prendre les llengües i bueno, tot això. Bueno, doncs he treballat uns quants anys, després en 2008 més o menys he començat la meva nova etapa amb el meu propi negoci i clar, des d'ahir he començat el negoci ja saps que ha de tenir molt més dedicació, molt més treball, moltes coses i doncs a partir d'allà fins al 2018 que per motius personals que he de deixar les botigues, doncs he començat a treballar altra vegada en una altra etapa, no? Com un manager o com es diu, per manejar un negoci, no? Pues he començat a treballar, he treballat 2-3 anys, però clar, després aquest treball també ho he de deixar per la pandèmia. La pandèmia ens ha tret tot això, però clar, pot ser que com cada tragèdia o cada cosa dolent té tancar una porta, però a l'altre lloc té obrir una porta, no? Després he trobat una feina on estic aquí ara mateix, que és una feina molt bé valorat en la tema d'aprenentatge, perquè és una companya que em dedica a la importació i exportació i ahí estic en importació i tot això de logística, així que vaig viure tota la vida meva treballant. No, en principi com li vaig comentar, no? Perquè hi ha dos tipus d'entorn que totes viuen. Un entorn on passem la nit i un entorn on passem el dia sencer. Què passa? On passem dia sencer és molt fàcil vincular-te amb els gens i on passes la nit. Què vol dir passar la nit? Al pis on vius. Ahir hi ha molt difícil vincular amb les gens. Per què? No és perquè hi ha algun tipus d'envidia o algunes persones no volen, sinó que totes les persones quan arribem a la casa volen la porta tancada, descansar, només això. I clar, així són coses diferents. I la relació de conviure amb el meu entorn del treball o entorn on treballava sempre, de l'entorn de la meva feina, no havia tingut mai. No havia tingut cap problema mai. No havia tingut cap problema. Clar, ara on viuen, doncs sí, problema tampoc tenim. Lo que a llavors que no tenim molts contactes. Quan vaig venir aquí tenia 21 anys, uns 21 anys més o menys. I després he vingut d'un poble petit o una ciutat petit que es diu Ajmer, que es troba al part nord-oest de l'Índia, Rajasthan. Hi ha moltes coses positives que he agafat, perquè clar, aquí aprenem conviure amb persones de diversos religions, persones de diferents edats, persones de diferents societats, comunitats, no? Perquè viuen tots junts. Perquè clar, quan estem en l'Índia, tots som de l'Índia.
Aquí hi ha espanyols, hi ha catalans, hi ha argentinos, hi ha xinesos, hi ha filipinos. Ho pres, sí, sobretot dic del Barcelona, perquè de l'altre barri, de l'altra ciutat, no ho sé bé, però igualment en Barcelona sí que és una ciutat multilingüal i plural, que viuen molta gent. Això, un costat sí que m'agrada viure així perquè tots estem aprenent coses bones de l'altra comunitat bueno, doncs coses negatius, pues, a veure, no n'hi ha moltes coses negatius, però bueno, de vegades quan sí que sentim, suposo que sí estem parlant sobre estrangers, tots els estrangers podem patir o podem sentir que moltes vegades, no totes les persones, però hi ha persones que trobaràs al teu camí, al teu vida quotidiana, a la teva vida diària, que te fan sentir que tu ets estranger. A veure, tot el dia parlo amb meus pares, tot el dia, tots els dies. A la matinada, quan vaig a la feina, doncs començo a parlar. Clar, avui en dia és molt fàcil. Abans no era molt fàcil perquè ens costava molt, però amb la tecnologia ens ha fet, ens ha portat molt prop a tot el món. Clar, la trucada WhatsApp, trucada qualsevol altra aplicació, et fa sentir que sí, està lluny, però igualment està bastant prop a la teva família. Així que tot el dia parlo amb meus pares i quasi tota la setmana parlo amb meus germans, bueno, tinc 2 germans que estan cap allà, però a part d'això i a part som una família que viu en una casa gran, que bueno, doncs tinc el contacte amb tothom, com tots, i bueno, també visito cada any, 2 anys, visito el meu país, clar, perquè els meus raïces són d'allà, aunque viu aquí, però és com pot dir que en principi quan està a un lloc el teu cor només està pensant en el lloc, però quan passar d'un lloc a l'altre lloc, doncs teu cor pensa per totes dues. No és que es pot deixar alguna cosa darrere, no? El passat no et pot deixar mai. Bueno, hem d'oblidar és altra cosa, però deixar el teu passat no pot ser, perquè el teu passat sempre pensa en tu. Soc índia, soc de la Índia, soc hindú i soc barcelonès a la vegada. És com hem de viure amb el passat i hem de conviure amb el passat i present pensant per al futur. Ara, a qui porta el futur? Ningú sap. On estarem demà? No ho sabem. Això tot depèn de la situació, depèn dels moments, no? Que depèn del teu pensament d'aquell moment. Però sí, avui, perquè suposo que hi ha persones que volen tornar-ho a la casa seva, bueno, suposo que totes les persones que es migren o estrangers sempre pensen o sempre tenen aquest pensament sempre tenen en un lloc que un dia ho tornaré. Pot ser que no torna mai, per moltes raons. Per exemple, la meva filla, que ha nascut aquí, és més barcelonesa que la Índia. Pot ser que no podré tornar per ella. Pot ser. Però, clar, això se respondrà per al temps. El temps ens respondrà
qui hem de fer, però en aquest moment estic aquí. El meu passat ha estat l'Índia, el meu present és barcelonès. El teu cor està partit amb el lloc on ha nascut i el lloc on està vivint al present. Què passa? Aquí estic guanyant la vida. Al passat, on encara, perquè quan torno a la casa, no? Bueno, quan torno al meu país, em sento molt emocionat, perquè els meus raïs estan allà, els olors de l'allà. Això és diferent, no es pot treure mai, perquè he viscut uns 21 anys de meva vida allà. Això jo crec que passa amb totes les persones que es migren, aunque sigui del sur d'Espanya al nord d'Espanya, nord d'Espanya al sud d'Espanya, amb totes, amb tots.